Hola amics i amigues, benvinguts a un nou capítol de 4 ferros forjats. Avui anem a conèixer el món dels dinosaures. Mireu, aquest és el meu lloc de treball. Soc paleontòloga i això vol dir que busque i estudie fòssils per conèixer la vida al nostre passat. Els fòssils són restes d'organismes que van viure fa molt de temps i que s'han convertit en roca, com per exemple els esquelets dels dinosaures. Quan es fa una troballa, es marca el terreny en cordes per a saber on es fa cada descobriment, dividint el terreny per saber on estan els fòssils més vells. Després, tot això es porta al laboratori. Així, al laboratori, analitzem les troballes i establim quins són els fòssils guia. Un fòssil guia és aquell que defineix un període de la història concret. Nosaltres anem a presentar-vos en 3. El primer és el trilobite. Aquest ve del precàmbric, que va ser la primera de les eres en les que està dividida la història de la Terra. Eren artròpodes marins que es van extingir fa més de 500 milions d'anys. També trobem els amonites, que eren uns cefalòpodes marins que van viure al final del Paleozoic i també al Mesozoic, els altres 2 períodes de la història de la Terra. I per últim trobem els àmbars, que són les resines vegetals que en nombroses ocasions atrapaven els artròpodes o insectes i que han arribat als nostres dies intactes. Però quins són els fòssils que ens interessen a nosaltres? Els dels dinosaures. Estos animals van viure durant el Mesozoic, que es divideix en Triàsic, Juràssic i Cretaci. Eren rèptils o bípars vertebrats que van habitar la Terra durant 160 milions d'anys i que es diferencien segons la forma de la seva pelvis. Nosaltres, en canvi, els anem a diferenciar si eren carnívors o herbívors, i ara veurem els exemples més representatius. Anquilosaure. Era herbívor i va viure al Cretaci superior en els boscs de Nord-Amèrica. Tenia el cos completament protegit de plaques òssies i d'espines. La cua quedava rematada per una espècie de massa d'os que emprava per a defendre's. Tenia una llargària d'uns 10 metres i una alçària d'1 o 2 metres, pesant unes 8 tones. Brachiosaure. Va viure al Juràssic superior i podia mesurar fins a 28 metres. Pesava més de 50 tones i era un animal herbívor. Com a curiositat dir que és l'únic que tenia les potes davanteres més grans que les darreres. Triceratops. Va viure al Cretaci superior als boscs de Nord-Amèrica. Tenia 3 banyes sobre el seu cap. Era omnívor i mesurava uns 9 metres, arribant a pesar 6 tones. Estegosaure. Va viure al Juràssic superior, a Nord-Amèrica i Europa. Aquest herbívor també tenia plaques sobre el cos, que podien mesurar fins a 1 metre d'alçada, que servien per a regular la seva temperatura corporal. Tenia una llargària de 9 metres i podia tindre una alçària de 3 o 4 metres, pesant 8 tones. Pterodàctil. Va viure al Juràssic superior i era piscívor. Mesurava entre 60 centímetres i 1,7 metres i sols pesava 1,8 quilos. Les seues restes s'han trobat a Alemanya, a les costes. Tenia unes ales molt grans que li permetien planejar sense gastar pràcticament gens d'energia i tenia una xicoteta cresta. Dimetrodon. Mesurava 3 metres de llarg i 1 d'alçada i pesava uns 300 quilos. Era carnívor i va viure al Pèrmic, a Nord-Amèrica i a Europa. Tenia una vela i de les teories ens diuen que servia per a protegir-se. Espinosaure. Va viure al Cretaci i els seus fòssils sobretot s'han trobat al nord d'Àfrica. Era carnívor i tenia una gran cresta que absorbia i dispersava la calor. Mesurava 16 metres de llarg i podia pesar unes 10 tones. Velociraptor. Mesurava uns 2 metres i pesava uns 15 quilos. Era un carnívor del Cretaci superior. Va viure tant al desert com a la planura i al bosc, i sobretot s'han trobat a Xina les seues restes. Era dels més intel·ligents. Era bíped amb grans dents, però matava amb la seua garra, que arribava a mesurar 9 centímetres de longitud. Podia veure en l'oscuritat i tenia plomes que cobrien tot el seu cos. T-Rex. Era un dels carnívors més ferotges. Mesurava de 10 a 14 metres i podia pesar de 7 a 9 tones.
tenia les mans tan xicotetes que no li servien ni per a poder alimentar-se. Les restes s'han trobat a Nord-Amèrica i va viure en el Cretaci superior. Hi ha moltes teories sobre la fi dels dinosaures, però la que tots els científics comparteixen és que va haver un gran meteorit que va caure sobre la Terra i molts d'ells es van extingir. Així, com això també va conduir a un canvi de temperatura que va durar la mort a molts d'ells. Però, sabeu quin és el seu successor que avui en dia encara el trobem? Les aus! Les aus són les espècies hereves dels dinosaures i s'han trobat proves de que el feroç T-Rex té vinculació directa amb la gallina i l'estrus. I per acabar, dir-vos que també avui en dia hi ha animals que varen conviure al període juràssic amb els dinosaures. Són els cocodrils! Ho sabíeu? Bé, això és tot per avui. Esperem que vos hagi agradat i fins la propera!